de ser molt clars. Hi ha això, tenim això, produïm això, cal una solidaritat a través d'Europa, és evident, però cal que nosaltres dissenyem el país que volem, amb educació, amb sanitat, amb cultura, amb infraestructura, amb urbanitzacions, amb tot. Però ho hem de fer amb la nostra llibertat. I, per tant, extrapolem o demanem que cada persona d'aquest país agafi una visualització, un ideal de país en el que, sense l'espoli fiscal, dibuixi què pot fer i com ho pot fer, que és la política. O sigui, la capacitat de gestió de l'eina econòmica perquè aquest país millori amb tot i millori la ciutadania. A mi m'està molt bé que qualsevol empresa d'aquest país guanyi més diners i tal, però amb una premissa d'autoinversió i de reinversió i que això acaba revertint amb tothom, doncs es pot entendre que a nosaltres ens és igual qui guanyi més. El que hem de fer és que cada persona d'aquest país visqui millor. I això, en aquests moments, està demostrat que només pot ser si tenim estat propi que reguli l'eina bàsica que és l'economia, però també l'eina política, la de gestió política, perquè un país, un estat, que aquí hi ha una part de reivindicació de les dades i hi ha una segona part molt potent que és la que reivindica un possible procés per aconseguir l'estat propi en prèvia i en post, o sigui, en prèvia totes les eines, tots els elements, tot allò que cal tenir present i estudiar i treballar per tal d'arribar al dia i proclamar l'Estat, però acte seguit què s'ha de fer a nivell internacional i a nivell nacional de cara a salvaguardar i a falcar l'estat propi, ja sigui des de l'acord amb l'estat espanyol fins a l'acord amb institucions internacionals, acollint-nos sempre a la Convenció de Viena, que és la que marca a nivell occidental un procés de separació de béns, estats i de polítiques. Un dia després s'ha d'haver treballat molt prèviament, perquè a part que et convenen un o dos països solvents de l'Europa comunitària que et donin suport, també necessites algú més, i aquest algú més pot ser des d'Alemanya fins al Vaticà, fins a Israel, Japó o Xina. O sigui, en aquest sentit nosaltres pensem que les persones que estiguin endegant tot aquest procés que ho deuen saber, ho han de tenir present, que aquí cal un treball, un reforç d'ambaixades, ambaixadors. Amb Espanya també hi ha un altre tema, que és que el possible boicot que pogués haver-hi seria mutu. Vull dir, si ells en fan el boicot al cava, encara que acabi creixent molt més, com ha passat, i venint molt més al món, clar, és un problema, perquè perdo quota de mercat, però en canvi jo també puc trobar que deixo de comprar pernil al jabugo, que és el que m'agrada, o el blat bo de Castella, o el xai de... Vull dir que s'ha d'anar amb molta cura a l'hora d'Espanya plantejar un possible boicot, alegrement, perquè tothom en sortirà perjudicat. I, per tant, el que convé és pactar, i d'una manera amistosa, racional i, sobretot, amb aquesta mena de seny en post de l'economia, de la ciutadania, de la persona que està treballant, doncs arribar a un pacte i dir, escolta, tu això i jo això, un matrimoni ben separat.